Penseu que els castells és una cosa molt pròpia, avui en dia ja de Catalunya, hi ha una àrea més tradicional, que seria entre el triangle que fa Tarragona-Valls-Vilafranca o el camp tarragonès-Penedès, i aquí diguéssim és l'àrea més autèntica perquè és d'on van néixer els castells. Els castellers de Vilafranca, de l'Alt Penedès, el punt més fort no és l'origen dels castells, perquè l'origen és a Valls, és on van néixer els castells. El punt fort que té Vilafranca és que és on hi ha més afició, per això hi ha una festa major, que és el 30 d'agost, doncs que totes les colles volen anar allà a fer els millors castells. Penseu que una entitat com una colla castellera de primera línia no som quatre persones, sinó que la colla som 640, per fer aquest castell que veieu per la tele de 10 pisos hem de ser unes 1.000 persones, que vol dir que, a diferència que un club esportiu, que els que juguen són els 11 titulars i que hi ha doncs, els altres que col·laboren i tal, però que és un equip més petit, amb una colla castellera, a diferència de tots els altres esports, no hi ha barrera. O sigui, tu el dia que estàs fent l'actuació, tothom pot ser casteller. Els que estan més a prop del castell, doncs més compromís tenen amb la colla, vol dir més dies d'assaig, més dies de treball, però tu pots ser casteller, bueno, des del punt de que pots anar a una plaça i ser casteller aquell dia, però llavors estaràs molt allunyat del nucli. Quan més a prop estàs, més treball has de fer, més t'has de preparar físicament, doncs per no tenir lesions doncs amb un futur. No? No podem fer res amb els castells sense treballar en equip, ja per fer, posar-nos a la faixa, doncs ja és el primer exercici que fem, que és de dos en dos. Aquesta és perquè tingueu l'efecte. Quan més amunt va un casteller, més... Sí, home, sí! Més llarga és la faixa, quan més amunt va més curta, quan més avall més llarga. O sigui, un castell té tres parts. La part de baix és la pinya, la part de mig és el tronc i la part on van els que deies que porten casc es diu el pom de dalt. Val? El pom de dalt, o sigui, el normal és quan la gent compta un castell de 10 pisos et diu que és un castell de 8 pisos, perquè el que fa primer és no comptar els de terra i després és comptar, no comptar el petit, un petitonet que va ajupit a sota l'enxaneta. Que aquest és el més petit del castell, no és l'enxaneta. Val? Perquè si és l'enxaneta pot travessar bé. Si aquest d'aquí és gros, l'enxaneta no arriba a l'altre costat. Qui li dona el nom és el tronc, val? Que són els pisos del mig que es van repetint el mateix número de gent. Si n'hi ha tres, és un tres. Que ell es diu, en lloc de dir Joan, es diu tres. Si n'hi ha quatre, és un quatre. Si n'hi ha cinc, és un cinc. I després comptem els pisos. O sigui, el primer que miro sempre és quan hi ha en el tronc, tres, és un tres. I llavors conto els pisos sense deixar-se això que us he dit. El pis del que toca a terra i l'ajupit, conteu i us surt 3 de 8 pisos, 3 de 9, 3 de 10. Si porten una altra pinya al segon pis, no li diem pinya del segon pis, si és molt alt perquè no tingui inestabilitat, li posem una segona pinya, té un nom propi que és folre. I si és tan alt que necessita una tercera pinya, que és quan veieu ja 3 pilons de gent allà, es diu manilles. I llavors això... Quan acabes de dir, mira, és un 3 de 10, ah, mira, amb folre i manilles. Ell és la baix. Llavors, el que anem a posar ara tot de gent aquí per ajudar el baix, que és el que formarà la pinya. Primer de tot li posem una persona darrere que es diu el contrafort. Quan a ella li comencéssim a posar els 4 pisos que et posarem ara a sobre, val? El pes la tiraria endavant o la tiraria endarrere. Llavors li hem de posar algú que el que fa que si ella se'n va endavant l'aguanti i que si ve compensi, però que ella no s'ha de moure. Tu aniries a darrere, val? Tu amb el pit és amb el que la seva espatlla l'estàs evitant que et pugi i tu llavors també li diries, escolta'm, val? Llavors porta una altra persona aquí que es diu la crossa, que té la funció d'una doncs, crossa quan tu t'has trencat un peu, portes la crossa si ella té pes a la dreta diries, crossa dreta, jo pujaria. Si fos esquerra, crossa esquerra, tu agafaràs faixa d'aquí, la crossa t'agafarà aquí la faixa i això queda aquí un paquet. Aquest seria l'equip del baix. Per ajudar el que anirà aquí sobre, que no, com no som prous no hi podem pujar ningú sobre, quina sort, val? Es diu l'agulla. L'agulla vas enganxada aquí davant i tu en el que tindria les cames aquí, que tindries els genolls aquí, tu el que li faries és així, perquè no es... perquè no es pugui agenollar, i amb el cap el que faries tu aniries aquí, val? I el que fa el primeres mans, en el que aniria aquí sobre, és agafar, és aquell que veieu que l'agafen del cul, val? Llavors, tu l'agafes aquí, val?
Llavors tindríem primeres mans per davant, no tenim un primeres mans molt llarg, però li arribarà els turmells en el de dalt. Val? El primeres mans el que faria és agafar les cuixes per davant. Val? Ara anem a visualitzar el que falta. En aquí darrere, a les crosses, duria un altre que també agafa la cuixa del de dalt, que es diuen laterals. Quan el de dalt està ben agafat, això surt sempre, jo per un forat de la pinya li dic a les crosses, li dic en el baix i en el contrafort que surtin i no ha de caure el de dalt. Llavors, pels quilos que toquen i així, totes les mans estem agafant allà, o sigui, no hi ha més exemple pràctic que el de treballar amb equip aquest, que estem aguantant algú dalt, o sigui, hem aconseguit un objectiu sense una peça que sembla fonamental, com és el baix, no? Que estem traient els fonaments d'una construcció i gràcies al treball amb equip doncs no cau. El següent pas ha d'anar aquí a la mà o a la faixa. El gest que tu faràs amb els braços, el que no pots deixar és els colzes a baix. Els colzes han d'anar dalt i com si sortissis de la piscina. Vale? No pateixis que jo et dic ben agafada, d'acord? Vinga, va. Vinga, va, amunt. Al mateix temps que has fet això, perfecte, perfecte, perfecte. Vale, ara apreta fort, com si sortissis de la piscina, i el genoll aquest a sobre meu. Aquest genoll a sobre meu. A sobre, el genoll. La mà esquerra al meu cap. La mà esquerra al meu cap. Ara aquest peu a dalt. Ah, senyor. Vinga, va, sense por. Peu, peu, això no, no t'has de posar res. El peu. El peu a sobre meu. La mà al cap. El peu, no tinguis por, home. Ara. L'altre peu. L'altre peu. Ara. Junta genolls, junta genolls, junta genolls. Molt bé, deixa anar la mà, sense por. No tinguis por. No tinguis por. No Vinga, home. Aquí. Posa't dreta. Està ben dreta o no? Va, que posaràs un ou. Posa't dreta. Està dreta, fes l'aleta. Així tenim la foto.